els que no estigueu veient-nos per YouTube i ens estigueu escoltant. A Spotify ens poden veure, també? Sí, ara ens poden veure tot arreu. Ja estan tots els episodis en vídeo, ja. Sí? Som unes màquines. Ens hauràs d'explicar com ho feu, perquè no després ja- sabem encara com fer nosaltres. Després ja es passarem la factura i el pressupost ja en parlem de tot. Serà por dinero. No que haga falta. Tenim en Carlos i en Mancera i la Laura, la Lau Cycling, que la coneixereu per les xarxes d'aquesta manera. Que guai tenir-vos aquí, tot i que sigueu una competència... Bueno, competència entre cometes. No, juguem juguem a la mateixa esport, però en una altra lliga. Molt contents de tenir-vos aquí. Sí, nosaltres també. En Carlos ja aquest estiu vam poder coincidir, amb la Laura ens havíem creuat alguna vegada por ahí a diferents curses, però no havíem tingut mai l'ocasió de parlar. Vinga, comencem. Com us vau conèixer amb altres dos i d'on va sorgir la idea de fer un podcast de gravel? Perquè el gravel està creixent i tal, però encara no deixa de ser reduït, no és una mass participation. Està creixent en números moltíssim, però no és ciclisme de tota la vida. Bueno, la història fue Tinder. No. ¡Oh! ¡Notición! T'imagines? Estarà guapo, Seria molt divertit. Jo me quedé així, really? ¿En serio? No, la veritat és que jo tenia intenció de fer alguna de gravel, tenia col·legues fent gravel, jo vinc del triatló, molts col·legues del triatló tenen triatló i fan la bici de gravel i tal, i em picava i vaig començar a buscar info de gravel. I buscant info de gravel, doncs aquí a Barcelona teníem la Laura com al seu canal de YouTube. Com un dels referents del gravel de per aquí, sí. I en compte de buscar, que també està molt guai, uns americans o algú no sé què, vas buscar la Laura perquè al final és la zona on jo més o menys sortiria amb el gravel. Ara entenc perquè no seguissis a Euskitim. Et perdono. I a partir d'aquí... Però tu també has vist algun vídeo teu per això, Bueno, algo és algo. També t'haig de dir. Però, bueno, doncs va ser així. I va ser, hòstia, vaig començar a seguir-la tal. Ella va córrer a la mitja de Barcelona. Sí, ens vam conèixer perquè jo em vaig tornar a viure a Barcelona i vaig començar a córrer i tal, perquè em vaig reia una mica del lloc on estava per sortir en bici, perquè venia de Girona i va ser com un, hòstia, aquí complementarem el córrer. I ella em va escriure perquè treballa a Brooks i em va dir, hòstia, Laura, ara soc seguidor teu, he vist que estàs corrent i tal, que et sembla si t'envio unes sabates de Brooks i les proves i tal. I jo, hòstia, vale, vinga, va. I un dia vam connectar, no? I vam dir, va, doncs sortim un dia i t'ensenyo la meva zona i tal. Que guai. A Barna. Molt bé. I una cosa ha portat a l'altra. Exacte. Jo tenia en ment el tema de fer el podcast i buscava un poco si sí o si no, i com vam sortir en bici, ens vam caure bé i va haver connexió, i estava puesta en el gravel, jo m'estava metiendo, va ser com un, ostres, per què no? Per què no parlem d'això? I va ser molt fàcil, la veritat. Bueno. Així és com ens hem conegut. Sí. Pues molt guai. En què us inspireu i com us ho feu perquè feu un podcast setmanal vosaltres? Sí. Nosaltres som uns motivats, però diem, tranquilo, amigo, que diem... Quinzenalment, cada 2 setmanes, però vosaltres no. Vosaltres cada setmana, ting. D'on treu la inspiració? Bueno, vam fallar, precisament, la setmana passada. Sí, vaig veure, però no calia dir-ho. Ens va fer mal, això, però... Sí, perquè vam salvar el puto agost. Oi, bueno, es pot dir preparar, no? No passa res, com si estiguéssim a casa. Vam fallar a l'agost, a l'agost la vam salvar fent episodis, no? Gravàveu abans i això? Sí, per Zoom o... i si no unes más un Zoom, vinga, fem un Zoom i encara que podem fer un tema i el podem desenvolupar, o una entrevista per Zoom amb algú que no sigui de Catalunya i podem tal. Què passa? Que la setmana passada vam anar liats els dos, jo estava a Amsterdam, tu també estava no sé què, i és com, ja, doncs no fem contingut, però venim a la Cioter i gravem diverses coses. Ja fem carrerilla. És que a vegades també per treure alguna que tampoc ens mola, perquè ja ens ha passat, que hem gravat alguna cosa i hem dit, no acaba, i tampoc teníem res de backup. I no ho hem fet a vegades, hem tingut episodis que no ens han agradat, o hem fet com uns blogs que no ens han acabat de convèncer i hem dit, hòstia, per sacar esto no ho sacamos, hay que quedar otra vez. I això ho fem. Nosaltres també hem tingut algun dia de dir, avui no estic, i què? Ja ho farem demà, tio. No passa res. Si normalment sempre el dimecres al matí a les 8 està penjat, no passa res si està el dijous. No passa res. Que al final tampoc ens guanyem la vida d'això, no? Tens la responsabilitat personal i el compromís, però hi ha setmanes que no donava res. I no et dona la vida de més. Nosaltres sap greu perquè jo sempre he fet tot el que he fet, jo soc periodista, tot i que no ejerzo com tal, a part del podcast, i tots els projectes que he tingut o que he fet de ràdio i coses, jo sempre he pensat que no m'escoltava ningú. I he fet les coses que deia el que em donava la gana, a veces pa bien, a veces pa mal, I sí, és veritat. Però llavors estem aquí a la Cioter, o estàvem a la traca, però sobretot aquí avui a la Cioter,
se t'apropa molta penya a saludar-te i a dir-te coses i dius, hòstia, que sí que nos escuchan, aparte que les escuchan porque está en YouTube, está en Spotify i tenim les estadístiques, però no ets conscient, és un número que dius, bueno, però quan et ven aquí i tu penses, hòstia, m'estàs saludando, no, us escolto cada setmana, i jo pensant l'altre dia. Bueno, aquí pensava, sí, però aquesta setmana no ens has escoltat perquè no van penjar. Sí, això ens passa. Bueno, ja està bé que tingueu aquest compromís. Sí, i tornant al que deies tu de la inspiració, no sé si t'ho haurà passat en el canal de YouTube, que alguna vegada, ostres, no sé què gravar, és que no sé què fer. És que no tinc res a fer. És allò, no tinc vídeo de la setmana i dius, uah, merda, què faig? Sí, doncs, clar, i jo sí que vam quedar abans i tenim una llista de coses que si en algun moment ens quedem sense inspiració, doncs anem a la llista, no? I a veure de què podem parlar. Una llista de gent a qui podem entrevistar, temes que podíem fer i jo de one-to-one, Sí, em sembla que aquesta llista la tenim tots. Sí, però la vam fer un dia i tu te l'has mirat? No, perquè sempre ens ha anat sortint... Sí, de moment anem... Això és que encara estem... Tenim aquest marge de 2 setmanes, a vegades aconseguim gravar si ens va bé i perquè hem aconseguit de quedar amb aquella gent 2 setmanes seguides, doncs mira, pam, ja els tenim gravats i llavors tenim 2 setmanes més tranquils, però intentem sempre tenir com a mínim un episodi a la nevera perquè, mira, això ja ho tenim, aquesta setmana no ha anat bé, no hem pogut quadrar res, doncs mira, ja tenim el passe i d'això. Però bueno, quins plans teniu a curt, mitjà i llarg termini amb el podcast? Ostres, doncs mira, aquesta és la pregunta que tenim nosaltres també. L'altre dia dinàvem i dèiem, crec que hauríem de començar a escriure una mica què és el que volem, perquè als dos ens mola molt, jo crec que quadrem bastant guai i ens estan sorgint coses petites, però bueno, veiem que es mou bastant la cosa i no sé, i sí que ens agradaria començar a planificar, perquè a curt termini tenim molt clar, doncs a Sioter, cosetes que ja tenim una mica paraulades, però... Sí, teníem... Es que, bueno, a la hora de las cosas, hago yo como un poco la contrarrespuesta para aportar algo, pero para aportar alguna cosa, no sé per què faig castellà a vegades. No passa res, perquè surt així. Surt així perquè tal, però al final... No, jo soc de Mataró. Lliure tropical, el Maresme. Lliure tropical. Els tiets i en Pret. Aquí hi ha Figueflaues. Aquí nosaltres som de Figueflaues. Menjar-se una xíndria. Que al Carlos li agrada molt el Figueflaues. Està jo de 2 o 3 concerts ja, que un Déu. Doncs, bueno, el tema aquest, que al final l'objectiu és fer-lo créixer. L'objectiu principal és fer-lo créixer. Què vol fer-lo créixer? No ho sé. Sí que un poc la premissa és mantenim aquest rotllo bastant informal, mantenim un rotllo de 2 col·legues que fan un podcast que ens agradaria escoltar, un podcast així. Llavors ho hem fet nosaltres. I parlem de Gravel només, però al final també ho fem d'una forma... Mira, avui hem estat gravant amb SRAM, no?, aquí a la Sioter, i hi ha hagut un contingut més tècnic una part, però després hem fet un debat molt interessant sobre el tema de la Gravel, de la comunitat i tal, i per mi l'objectiu és crear contingut interessant. Molt bé. I passar-m'ho bé. El dia que ens ho passem bé, doncs ho haurem de plegar. Clar. Sí, nosaltres sempre ho diem, vull dir, ho fem per divertir-nos, vull dir, és igual si només ens agrada a nosaltres, com que ho fem per nosaltres, doncs... I vosaltres us escolteu els podcasts? Això és una bona pregunta. Alguns sí, alguns no. Jo me'ls he xupat tots, Jo no, jo cap. No? No, un em sembla. Ostres. Això sí que em busco. Jo reconec que me'ls escolto, a part que a vegades m'adona... Ell és el que fa fenya de Niño Rata i jo soc el creatiu. I em diu, escolta'm el d'això i digue'm quin tall podem fer per... Quan hem fet alguna vegada promoció. Al final... Perquè no fem mai promoció. Jo al final muntant-ho m'ho he d'escoltar, però vull dir... Ell inverteix moltes més hores i tal, i bueno, doncs... I jo sí, jo reconec, fins i tot he anat amb el cotxe o algun dia anant amb bicicleta, m'he escoltat. I, bueno, és allò que dius, si faig una cosa que a mi mateix m'agrada, o estarà, és que ric i tot, escolto i dic, hòstia, pues, va quedar guai, no? I alguns episodis també he dit que hem acabat de gravar l'episodi i ens hem mirat i dic, uah, com ha molat avui l'entrevista. No passa bé, no? Sí, que aquella aura que et queda i superbé. Clar, a mi igual em passa el que li passa a ell, no? Que estic editant i tal, és que ja m'ho sé de memòria, el que està passant, o en els reels, o saps? Com ja està, amb el YouTube també em passa. Al YouTube em passa que ara vaig a mirar vídeos de fa 2 anys o així, em fa gràcia, recupero, i és com una et venen els records d'aquell moment. Ara, no sé, parlàvem amb un noi que entreno que va fer Badlands i em deia, estic escrivint un diari per recordar-me de tot el que he viscut i tal. I dic, és que a mi em passa amb els vídeos. Per mi el record és el vídeo i m'encanta això. No, sempre ho hem dit, no? És que feu els podcasts molt llargs o per exemple, ma germana em deia, és que fan els vídeos molt llargs, els hauries de fer més curts. Dic, és que me la pela, perquè al final és com el meu Hoffman. És un record per tu. Vaig anar, si estava pujant aquella pujada i vaig rondinar el que vaig rondinar,
Doncs vaig rondinar allò, i allò és el que hi ha, i si ho tallo, perd el sentit i perd la d'això, i per això faig els vídeos que surten com surten, i ja està, perquè al final és la nostra vivència, i després, si algun dia els tornes a veure, dius, hòstia, que aquella cosa, aquell moment, vaja, mira la pujada aquella, quina rostida, bla, bla, bla. Totalment. Queda això. És molt xulo. Seguim per endavant. Tu fa poc has aterrat al món del lado oscuro, del Gravel. Tens algun repte, algun objectiu que t'agradaria complir o seguiràs prioritzant això del running? A veure, jo aquest setembre, aquest estiu, estava com una miqueta plantejant-me què fer. De fet, jo últimament, encara que vinc del món del running i del triatló i tot això, el que porto 3 anys fent i donant-li prioritat i tal, és la calistènia. Jo porto 3 anys ara, sí, ara farà l'octubre, novembre, farà 3 anys que vaig començar amb la calistènia, que no sé si us veu, però tengo las manos, que parece... Es de las barras, De las barras. ¿De qué barra no te lo voy a decir? Pero de las barras. Es de las barras. Sin hueso. Podria ser de gravel, també. També, no, són les empastes. I és on he estat prioritzant. És cert que per la feina i tal, el running també el mantinc una miqueta, i també el que és cert és que ara estava planteant un poco... És que m'ha agradat molt un concepte, aquest és el atleta híbrido. Madre mía. Eso me ha gustado, bueno, sí. Puede ser un poquito de todo, ¿sabes? Eso m'agrada. Sí. Y llavors, bueno, la media es... malo en todo, també, eh? Malo en todo, sí. Però bueno... Pero que tú también eres malo y solo haces una cosa. No, no faig molt, que cabrón. No prou, aquí no podem importar... Siguiente invitado. No pot ser que portis invitats i encara se n'enriguin dels presentadors, tio. Molt mal. No, a veure, lo important, sempre ho hem dit, és gaudir del que estem fent. Sí, sigui dalt d'una bicicleta, sigui fent paddle surf o fent un triatló. També. Sí. A veure, jo si faig running, lo de disfrutar, has d'apretar el botó aquell de perquè pateixo no, el que ve després, saps? Però tu has corregut, he fet també triatlons. Sí, i raids d'esports d'aventura, d'estar moltes i moltes hores corrent, però suposo que vaig fer el cupo i ja està. I aquest any, doncs, tornant a la pregunta, el que em plantejo és això, doncs mira, ara tinc Beòvia, vaig fer unes guins a l'estiu i encara no puc córrer, però bueno, jo crec que arribaré per fer Beòvia, per fer-la, però ja està, gaudir-la. A més, hi ha un ambientazo ahí a Beòvia que s'ha de gaudir. És dels pocs reptes de running que et queden aquí... que faria... Jo no, eh? Jo no, eh? Jo sí. O sigui, vale, si mola molt, però... Seria dels pocs o l'únic que faria. Un ultra trail... Que te pires. La Beòvia, com que és allà dalt... Però saps què em tira enrere? El fred, tio. Allí, és el novembre, oi? Que és el 10 de novembre, crec que és 7 o 10. Clar, allí plou o plou. Ja, bueno. Del 99... De les 100 vegades, 99 plou. Bueno, què passa? No t'ofegaràs. Ja, i de la pell no passa, tampoc. No passa res. No traspassa, però ostres... Són 20 quilòmetres, tampoc és... No, si et plou llavors, a una ultra trail, doncs hòstia, és una putada. Però bueno, si a 20 quilòmetres tampoc és un drama. No sé què té Beòvia, que fa 3 o 4 anys va fer una molt xunga, però bueno. Però bueno, que són 20 quilòmetres corrent, eh? Cuidado, vaig fer 3 i mig, fa un mes i mig encara tinc fastidies plantar. Sí, no te digo nada más, hasta aquí. I sobre rodes no tens cap projecte? Sí, la veritat és que sí, també tinc ganes de fer alguna cosa. De fet, estava parlant amb la Laura i dic, hòstia, Laura, a veure, calendari de gravel, què podem fer? M'agradaria fer traca, una d'aquestes, m'agradaria. Molt bé. També m'agradaria molt fer algun bikepacking, no tant de competició, però més d'aventura. Vaig fer el Camino Santiago fa un any i alguna cosa i em va agradar molt l'aventura. Però era pel meu compte, doncs potser alguna cosa per etapes o la traca, em ve de gust fer-ho. Per això, combinant-ho amb les barres, combinant-ho amb nedar, combinant-ho amb tot. Al final, la vida, tenim la vida i es pot fer de passar-ho bé. Perfectament. I tu, Laura, fa dies que competeixes, les has vist de tots els colors. A més, has competit a nivell internacional, diferents tipus de proves. Quins són els millors records que t'has emportat de la bicicleta durant aquest temps? Pues és curiós, però justament les curses o proves que he patit més és el que més recordo d'aquells moments de... Perquè al final, ostres, la gent em pregunta, ostres, però aquestes curses no les podries fer tu de bikepacking tranquil·la, no sé què? Ja, però és que es viu tan intens que després es queda alguna que enganxa. I de veritat, o sigui, cada cursa que faig és com, Laura, va, ja està. O sigui, quan acabis aquesta, dedica't més a la teva empresa. És que us ho juro que potser vaig allà pujant un port i tal a les 2 de la nit i vaig pensant, aquest any focalitza't amb l'entrenament de la gent que portes, no sé què, amb la teva empresa, amb el YouTube, no sé què. Però és que acabo i penso, ai, però és que aquesta cursa, hòstia, clar, és que no vull perdre un any d'entrenament, perquè si no després... Sí. Així que, bueno... I reptes de cara, objectius de cara al 2025?
Clar, no ho sé, perquè no, estic passant també per un punt que tinc problemes estomacals, llavors necessito trobar el què, què passa per tornar-me a posar amb els entrenos. Això no ho valorem prou, el tema de la salut, no ho valorem prou fins que estàs fotut. Perquè mira, quan vas bé, doncs vas tirant, i és igual, fa una miqueta mal aquí, mal... Però quan realment estàs xungo, que t'impedeix poder portar un tarano, no? Llavors, ostres, ho valorem i llavors, vinga, correm-hi tots, perquè, hòstia, ara d'això... Però bueno, esperem que ben aviat aclareixis aquest problema. Sí, jo crec que sí. I reptes ja tinc una llista ben grossa. Sí? Això no s'acaba. No s'acaba, no? Sempre surten coses noves. Això és lo xulo, que no s'acaba i que sempre va canviant i evolucionant i... Molt bé. I una cosa que segurament els interessarà als nostres oients, tu comptes amb el recolzament d'algunes marques importants. Com és la teva relació amb elles i com ho portes? I llavors, ajuntant amb això, tu que ets responsable de màrqueting de Brooks, què busqueu? O quan recolzeu algun esportista, què mireu, o en què us inspireu, o per què decidiu aquest i no l'altre? Bueno, o sigui, a mi, per mi el que és primer és que la relació que tinc amb les marques és que em deixen ser qui soc, i per mi això és sempre, o sigui, ha de ser així, perquè si no, és que no puc passar a parlar-ho, perquè soc una persona que jo quan estudiava al col·le no m'agradava una assignatura i no estudiava. I ja, doncs mira, el que rascava, saps? I el que m'agrada, doncs estudiava molt. Llavors, és una mica com aquesta relació, saps? Doncs jo demano el que jo crec genuïnament que pot interessar també a la meva comunitat i tal. Molt bé. I no sé, i és el que m'ajuda també a créixer com a persona, ciclista, com a professional, i crec que ens beneficiem com les dues parts al final, no? Sí, però al final pots ser tu mateix portant una camiseta o uns pantalons o una bicicleta d'una marca, és molt millor que no que facis el número, perquè al final el que es tracta, o crec jo, o que es valora, és que siguis autèntic, que siguis tal com tu ets. Sí, jo crec que és també el que valoren ells, i per mi és el principal. O sigui, això tinc clar que no canviaré. I els senyors de les marques, què penseu? Bueno, jo no dic marques, si alguna marca que sigui per Fire i per limpiar la bici. Des de la marca, nosaltres en aquest sentit, jo soc responsable de màrqueting de Brooks Running aquí a Espanya, i busques diferents perfils amb diferents persones, és a dir, no és que busquem una cosa en concret, tenim des de Brooks, parlo de la meva experiència dins del sector, perquè així anem donant una miqueta de ventall i la gent entén més. Hi ha gent que està enfocada dins un projecte nostre d'atletes i són professionals, el que es busca és, per exemple, tenim els Brooks Trail Runners aquí a nivell internacional, aquí a nivell europeu. Doncs tenim gent com la Júlia Font, com el Miquel Corbera, com l'Àlex García, són gent que estan competint a nivell internacional i el que volem són resultats. Resultats vull dir que quanto más ganen mejor. Ells tenen un sistema de bonus també, vull dir que segons quines curses tenen uns premis, tenen uns altres. Aquí hi ha resultats. Tenim un altre grup que és un grup d'ambaixadors. El grup d'ambaixadors es busca més una visibilitat diferent. Potser amb l'atleta pur que vol guanyar busquem una credibilitat i una visibilitat. Que el producte realment funciona, que li pots treure un rendiment, no? I l'ambaixador, influencer o persona que és atlet, també són atletes, que no lleguen als resultats d'élite perquè no tothom pot ser. Però tenen un altre tipus de resultats que a vosaltres us interessen com a marca. Exacte, ens donen una visibilitat i també una credibilitat, però d'una altra forma. Llavors, a partir d'aquí tenim diferents projectes, no és que sigui una cosa millor que l'altra, no entro en aquest debat, cadascú que pensi el que vulgui, nosaltres el que fem és tenir... No ens donaria per un altre podcast. Exacte, sí, és un tema bastant complex. Però nosaltres des de Brooks això, tenim gent per a unes coses i gent per a les altres. Estupendo. Passem a les preguntes curtes, Roger? Sí, fem unes últimes preguntes així ràpides. Vinga. I heu de respondre... Alternativament, l'un i l'altre. Vale. O alhora, N'heu de triar una, vale? Vinga. BTT, gravel o carretera? Gravel. Bien. T'imagines? Sí, que m'altre que... Sou més de fer curses o de fer aventures pel vostre rotllo amb la bici? Aventures. Curses emotivament. Bueno, això és què? Preferiu un solo ride o en sortim grupeta? Solo ride. A mi també m'agrada bastant sortir sol, Sí. I ara heu de completar la frase, vale? Quan vaig en bici i em creu amb un altre ciclista... Què feu? El rebento. Hola! Fas mitja volta... No, que ens creuem, Vale. Faig mitja volta i ja... El saludo. Vale. Sempre. Tu què fas? I encara que vagis a muerte,
siempre hay un momentito para hacer así. Sí, o així. puguis, amb la cara, així. amb les mans, sempre pots fer alguna cosa. Pues hi ha gent que no ho té clar, eh? Ja, Hi ha gent que no ho té clar, eh? No sé que sigui passant un port, una curva, que sigui molt També complicat, em pots sap fer greu. així. Però bueno, algo pots fer, sí, exacte. A Barcelona poca gent saluda, eh? Sí, Ahí lo dejo. sí, puc corroborar. Pues sort que no pedalo per Barcelona, perquè si no insultaria tanta gent. No perquè els insulto, m'emprenya, és que m'emprenya. Ho trobo una falta de A mi respecte. també m'emprenya, la veritat. I jo em acabo girant i, vamos... Saps què em passa a vegades? Que vaig amb la bici i també vaig amb moto. I també tinc gos. Llavors, Saludes a tots. jo vaig amb la moto i saludo al ciclista. I el ciclista, per què me saluda? I a mi també em passa això, eh? Ah, sí? I vaig amb la bici i saludo a la Harley i el tio me dice... ¿Qué hace este tío? I no sé. Només et falta comprar un camió i fer llums a tothom. Sí. I anar fent llums a tothom. Se lia. I la última, quan sigui gran vull ser. Com? Quan sigui gran vull ser. És que jo no vull ser gran. Oh! És que no vull ser gran. Molt prime aquesta Aquesta resposta. és No, bona, no vull ser gran, és el que penso, perquè... Peter Pan guapo. Perquè ens estem fent grans, som del 92 els dos. Sí, i Uah, sempre del parlem Covid, això, tio, són penya Covid, Sí, saps? i hay penya Covid i com hi ha Covid, de tot. Sí. I nosaltres ens ho parlem i deia, hòstia, és que tinc col·legues que s'estan casant, estan tenint fills Ja. i tal. I nosaltres aquí jugando a las bicis, ¿no? Bueno, Pensem Sí, és com, que joder. pensant a quina aventura on aniré que cada setmana a pedalar Sí, i tal. sí, Bueno, sí. I que no és bonic. Jo, quan sigui gran, vull sortir en bici. O sigui, ara, Vols últimament seguir sortint en bici? molta gent molt gran que diu, jo tinc 80 anys, i agafo la bici i me'n vaig a no sé on. Sí, Penso, sí. hòstia, on he de firmar, tio? Clar. La per meva poder àvia, fer que l'altre dia això. vam anar a veure una pallissa que tenim, que hem estat arreglant aquests dies, la meva àvia anava en bicicleta al camí del pont. Amb una d'aquelles que tenies penjades aquelles que allí. estaven penjades, sí. Un dia en parlarem d'aquelles bicis, eh? Sí. Que guai. Perquè d'aquelles tenen història. Oh, i tant. Doncs, macos, moltes gràcies per el vostre temps. Merci. Molt contents i estem en contacte. A Ja farem més vosaltres. cosetes. Ho hem de fer. Ja farem un podcast conjunt. Clar, sí. El Gravel Studios hauria de ser en castellà, però... Bueno, cap problema, també Sí. per una mica així que se'ns Sí. nota que som de Valls, Sí. però el castellano també ho hablamos bien, eh? I si us sortim un dia en bici i ens ensenyeu la vostra Sí, zona I tant, sou benvinguts, esteu invitats a casa el dia que vulgueu. i acabem amb una calçotada. Vinga, va. Hombre. Mira, Això s'haurà de fer quan faci fred, eh? sí, ara, però ja a partir de res, a Sí, partir del mes de un parell de novembre, mesos. desembre, doncs ho gestionem i ves que després no acabem fent un podcast allí Oh, i tant. seria i molt xampany i guai, això. pastes. Oh, i tant. Xampany i galetes. Xampany i pastes. Cava i galetes. Però allí xampany i pastes. Xampany i basta. Moltes gràcies, guapos. Merci, Fins home. aviat. Merci. Gràcies.